A continuació, té la paraula per fixar la seva posició el diputat senyor Joan Laporta. Moltes gràcies, molt honorable presidenta. Estic a favor de la regulació de la prostitució. És una pràctica relacionada, com aquí ja s'ha fet referència, al tràfic de les persones, a situacions de marginació social i d'explotació sexual. Per tant, la ponència conjunta que presentava el senyor Cañas em sembla bé. A partir d'aquí crec que haurem d'abordar una sèrie de reformes legislatives que abarquin temes referents a incrementar les penes a les persones que es lucren de l'explotació d'altres persones, també altres reformes relatives a les prestacions socials que hauran de tenir les persones que practiquen voluntàriament els serveis sexuals remunerats. I a més també segurament haurem de parlar d'un control mèdic periòdic per les persones que practiquen voluntàriament la prostitució, evidentment amb garantia de confidencialitat. Alguns cops es parla d'altres països, el model que s'aplica. Jo faria aquí un recordatori que estem fent referència i comparacions amb estats i, per tant, en aquest sentit, dir que la prostitució a Catalunya, que segons les dades del Ministeri de l'Interior el 95% de les persones que la practiquen voluntàriament la practiquen en contra de la seva voluntat, doncs home, no depèn d'aquest Parlament o tenim molt poca cosa a fer. En qualsevol cas, aquest Parlament entenc que si podem adoptar alguna mesura per regular la prostitució, ja ho he dit al principi, estaré totalment a favor, especialment per posar fre a les persones que estan patint unes pressions per exercir-la no voluntàriament i per establir un marc legal per a les persones que practiquen la prostitució voluntàriament. Moltes gràcies, senyores i senyors diputats.